Aquesta és la Blanca Aguilar. Ara mateix està fent descobriment científic. Però qui és aquest home? És en Vicenç Ortega i pensa que és una bona idea. Està sent entrevistat per la premsa xirimoia perquè ha guanyat un premi per al seu descobriment. I a la Blanca no li agrada. Els periodistes demanen preguntes relacionades amb el seu descobriment. Vicenç, òbviament, les contesta amb una bona resposta. Blanca arriba i veu que en Vicenç està explicant el seu descobriment científic. I ella els diu a tots la veritat sobre el descobriment. No volem que es torni a repetir aquesta història. Per això, nines, si voleu ser científiques, ne podeu.